Bona nit, família. Estem així en Onda Centre Comercial. És dimarts, dia 25 de març, i anem a fer el sorteig del Dia de la Mare, que, com ja sabeu... Ai, no, el Dia del Pare, perdona, m'està assenyalant del Dia del Pare, i tenim diversos premis. Un premi de 500 euros i 10 premis de 100 euros. Vos vull agrair a tot el poble, ja sabeu, que participeu un muntó, també als pobles del voltant d'Onda, que també veniu a comprar així a tots els comerços adherits a Onda Centre Comercial. I vull agrair, el primer de tot, a l'Ajuntament d'Onda, a la Junta Valenciana, a la Caixa Rural, a Confecomerç i sobretot als mitjans de comunicació que estan així al nostre costat. Una altra cosa important, Onda Centre Comercial està preparant una web que és www.ondacentrecomercial, correcte, Jacobo? I estem encara perfilant-la, ahí podreu veure tots els comerços adherits a Onda Centre Comercial, us podreu estudiar, buscar i saber el que tenim. I avui, este primer sorteig del Dia del Pare, les bases estaran ja adjuntades dins de lo que és Onda Centre Comercial, www.ondacentrecomercial. Ahí ho podreu consultar i no n'hi haurà ja ningun problema. Després, que més, volem també presentar la campanya del Dia de la Mare, que antes ho he anomenat, que serà molt pareguda a la del pare i que potser en una setmana i algo jo crec que ja estarà en marxa, perquè el Dia de la Mare serà el diumenge dia... 4, bueno, no ho sabem cert, 4 de març, ho tenim que confirmar. Què més coses? Encara tenim en marxa el sorteig de 100 euros al mes. Si podeu escanejar així i registrar-se, fem un sorteig cada mes per registrar-se en aquesta campanya que tenim així. I de moment jo crec que ja està tot, no? Bueno, tenim així a Pepe i a Jacobo, que és el secretari, i anem ja a començar el sorteig en si del Dia del Pare. Així que comencem, Pepe? Espera, que vaig a passar per així. Ja sabeu que ara anirem a treure ja els premis de 100 euros, que són 10, i ja sabeu que una vegada se traga el premi, Jacobo ja se ficarà en contacte amb vosaltres per a que sigueu sabedors, i ja sabeu que el premi el teniu que gastar els dies dels comerços adherits a Onda Centre Comercial. Comencem per el primer i que n'hi hagi molta sort. Perfecte. Anem a comprovar el primer de tot, correcte? Molt bé. Va a nom de Pilar Chiva i està assignat en Mundo Animal. És la primera guanyadora de 100 euros. No res, anem a per el segon premi. Perfecte. Molt bé, està assignada en el Jardín de Elena i està a nom de Loli Herrera Insà. Perfecte. Molt bé, continuem. Aunque parezca que no tenga importància estar així, Pepe, que el seu esforç, perquè és pesat intentar manejar totes les papeletes, perquè som molt la gent que participa. És difícil. I és complicat, perquè hi ha gent que diu, no, però no se maneja per així, sí, però bueno, que s'intente. La tercera persona que ha guanyat ha sigut en Drogueria Regina. És en Drogueria Regina, està assignada, i va a nom de Fernando Aguilella Miralles. Perfecte. La tercera persona de 100 euros. Anem a per... Sí. Molt bé. Esta està... Ui. Magdala. Està assignada en Magdala i va a nom de Máximo Ramírez Gómez. Molt bé. No res, aprofitar mentre Pepe està manejant, això que si teniu un ratet, entreu dins de lo que és la nova web d'Onda Centre Comercial, vos encantarà. Té uns colors així molt dinàmics i molt bé, cridaners, està molt xula. Encara ens falta aportar molta informació, però és molt interessant perquè ahí podeu consultar un munt de coses, un munt d'informació. Molt bé. Està assignada en ètnica i va a nom de Reme Bordonava Bonacho. Perfecte. Bordanova.
Vale, anem a per la El sext. sexta papeleta de 100 euros, eh? Està agotador, no, Pepe? Molt bé, vale. Molt bé, esta està assignada en 5 lobitos i va a nom de Cristina Oliva Martí. Quin anem? Vale, El sèptim. per el sèptim. Anem a treure la sèptima papeleta de 100 euros. Meua, que barbaritat. No caigo ninguna, Ai, cachis, vale. Molt bé, està assignada a la ferreteria Sàlvia i va a nom de Diego Machi Bellés, crec que fica ahí. Sí. Vale? Continuem. Hemos estàs agotat. Vale. Molt bé. Està assignada esta papeleta en la peluqueria Escorpio i va a nom de María Pilar Jiménez. Vale. ¿Vale? El Correcte. nou. Anem per El la papeleta número 9. Molt bé. Perfecte. Està assignada en Ana Isabel Catalán i va a nom de Elizabeth Ródenas López. Perfecte. ¿Vale? Esta I mos és falta la última, falta. Falta la última. De 100 euros. Pues tinc que dir que, aunque moltes vegades mos veieu a nosaltres, a Jacobo, a Pepe o a mi, darrere de nosaltres n'hi ha moltíssima més gent. Espera, que s'ha caigut alguna. Mos informem. Están el resto de miembros de la Junta de Onda Centro Comercial, que algún día me agradaría que estuvieran así, y que, bueno, ya están ahí. Están ahí. Saludan. Vale, perfecte. Està assignada en Total Móvil i va a nom de Josep Peris Ballester. Muy bien. Vale, pues jo crec que ja tenim les 10. Així no també coneixeu el reste. Bueno, falta més gent de la Junta, però bueno, per lo menos fiqueu cara, m'estan mirant en cara de circumstància. Perfecte. Vale, anem a per el gordo. El de ¿Vale? 500. El de 500 euros. Així que endavant. Avui Pepe s'està aplicant, s'està aplicant. Mare meva. Vale? Endavant. Molt bé. Està assignada en Montmenut i va a nom de Mireia Segura García. Muy bien. Perfecte. Perfecte. Vale, pues fins així els guanyadors. Molt bé, pues moltes felicitats. Ja sabeu que si ficarà en contacte amb vosaltres Jacobo, us cridarà per telèfon i no res, ja vos donarà les targetes per a que s'ho pugueu gastar. I ara falten... Les Pepe, reserves. no te'n vagis. Falten les reserves. Avui estem un poc, com el temps me pareix a mi, estem un poc aixina, que està més núvol i plove. A veure Ara si les ja ve el reserves. sol i se centrem. 2 de 100 i una de 500. Vale, pues... Que ahí no diem ja res. No diem No, res. així no Comprovem podem que dir està res, bé, vale? ja. Ara anem a treure el de 100, vale? Anem a comprovar que estigui tot correcte. Perfecte, vale, pues ja tenim una El primer reserva de de 100. Anem a per la segona reserva de 100. Molt bé, perfecte, pues correcte. I ara anem ja a per l'última reserva, que és la de 500. Sí. ¿Vale? Espera, que n'hi ha diverses ahí. N'hi ha diverses. S'hace bien. Pues torna Serà a bé. tirar, que ja tornen a tirar. Que van ahí totes a pegar. Vale, perfecte. Molt bé. I molt bé, perfecte. Pues vale. Pues fins així el sorteig.
del Dia del Pare. ¿Vale? Ara ja vos dic que estem preparant el sorteig del Dia de la Mare, que és que se mos ajuntarà la Pasqua, només acabar Pasqua ja enseguida serà el sorteig, bueno, serà la campanya un poc especial perquè pues això, estarem mig de la Pasqua i mirarà la mona. Però bueno, no res, en uns dies ho ficarem en marxa per a que pugueu accedir a les papeletes i aprofitar ara que ve la Pasqua i tot això que vos faci falta pues, ara per aquests dies, pues ja sabeu que ho teniu que comprar en els comerços adherits a la xarxa d'Onda Centre Comercial. I sense més, Nadal m'està dient no sé què. Sí. La pàgina web és ondacentrecomercial.com. Perdona. www.ondacentrecomercial.com. I no res, pues això vos convido a que regireu un poc la pàgina i segur que vos agradarà. I fins així ja està tot, no? Ja ho tenim. Pues moltes gràcies per acompanyar-nos. Bona nit. Gràcies.